Ja Morant, Paolo Banchero, Kevin Durant, Joel Embiid, Chet Holmgren i Zion Williamson. I així, una infinita llista d'estrelles que s'han lesionat aquesta temporada de gravetat a la NBA. Veurem fins on arriba això, perquè realment és un tema a preocupar-se. Hem de tenir cura de les estrelles de la nostra lliga. Comencem. Bon dia, bona tarda, bona nit. Estimats espectadors, estimades espectadores, estimades oients, estimats oients, ens retrobem en el capítol número 51 del Big 3 amb els dos és sempre. Uns han vingut més vegades, uns altres menys, però sempre són ells dos. Martí Miradete. Bon dia, bona tarda i bona nit a tots i totes. I Sergi Armengol. Jo, de fet, no he fallat en cap episodi. Jo tampoc. 100% som els Michael Bridges del Big 3 NBA català. Jo prefereixo no ser Miquel Bridges. No, jo sí. Sí? Jo en tot. Sergi, ara mateix en tot, el 100% de la vida de Michael Bridges. No firmeu? No, 100%. I tant, sang, però amb sang. no això. A veure. Jo vull un altre símil de Michael Bridges, com per exemple Chet Holmgren, que va jugar 82 partits. Sí, però Michael Bridges ha jugat tota la seva carrera, tant NBA com universitària. I high school. I high school també? High school també. I preescolar també? Això no tinc ni idea. Li haurem de preguntar a la senyora Bridges. O el senyor Bridges. O al senyor Bridges. O la senyoreta Bridges. Vam fer el capítol número 50 i no vam fer res especial, Enhorabona, nois. Sí, 50 episodis. De la... És veritat, no, és veritat. No s'escolta. No s'escolta, però espero que s'estigui escoltant a l'àudio. Una dada a tenir en compte, els desconvocats no hem arribat a 50 episodis. No? Hòstia. 47 portem. És dur i trist i preocupant. Això és carnet de TikTok, Veurem. Context. Cap problema. Sergi té un altre podcast a la universitat que van començar un any i mig abans que el Big 3. Un any. I mig? Un any i mig. Jo diré un any i mig. Un Ens any. Big 3 i els hem superat en episodis gravats. Què denota això? Que el problema dels desconvocats no és en Sergi. Correcte. A veure una cosa. Això denota que nosaltres tenim un sacrifici extrem, un esforç... Que no tenen ells. Una perseverança que jo no m'hi capfico en el que fan... A mi no els comptareu altres. per rajar dels meus 3 germans. No, si no estic rajant... Tres! Convocats. L'Enric ja no forma part dels convocats. No, Intangiblement sí, però físicament i com però és a cosí. oficial o no, això? Està a Oregon visquent la seva vida amb la seva dona ja, perquè s'ha casat gairebé. En any i mig, Me n'alegro per l'Enric. Enric Circunys és pare. Sí? Sí. Ho vaticines? Sí, ho vaticino, ho vaticino. I el casament ens convidarà o no? A vosaltres no crec. No crec. A mi Socios. farà l'acte. Clar, sí, està més o menys a la mateixa alçada. El que ha fet en Sergi per l'Enric que el que hem fet nosaltres. No, sí. Nosaltres vam convidar a l'Enric a socios i ell ens convidarà a nosaltres al seu casament. Aniríeu a una boda a Més o menys Oregon? igual. Joder, i tant. Estàs boig. Vols vist tancats? I tant. Sí? Sí, als Estats Units, en A part, que el germà d'Enric... Oh! No toca, no toca. Sí. Coses que no faríeu a Oregon. Que no faríem a Oregon, no sé, assassinar algú. Tu? Veure els Blazers. Veure els Blazers? No, definitivament no els aniria a veure. Jo sí, jo seria... El primer que faria seria anar a veure un partit dels No, Lakers. sí, collons, i tant, sí. Sense Chauncey Billups a la banqueta, però... Amb o sense? Sense. Sense, per? Sí, perquè si és molt dolent. Billups, en general. Chauncey Billups. Té un anell. Com a jugador o com a... Com a entrenador. Seria l'últim pavelló al que voldríeu anar. No. És a dir, No. ha d'haver-hi un que és el Veus? que menys A mi, ganes teniu. Sense conyes, O sigui, ara diràs... Memphis no em transmet res. No coneixes la cultura de Memphis. No, No, però, passa tio, res, tio. No ens l'expliquis. Hi ha molts És una equips... ciutat amb molta Que- cultura. que no, tio. I Memphis és Puta. és un equip atractiu de veure, Memphis. Sí. Canvi, Però el Portland pavelló no. com a tal no. El pavelló com a tal no. No tens ni idea, no has estat mai, tio. Sí, segurament. Per fora, el FedEx Forum és de les coses més lletges que he vist en molt de temps. Enhorabona, tio, escolta. Et quedes aquí a les Esplugues de Llobregat. Utah tampoc m'agradaria. Salt Lake City, tio, Salt Lake City és històric. De fet, es va celebrar l'All-Star fa poc allà. L'any passat o fa dos? Fa dos, no? L'any passat era Indianapolis. Doncs fa dos, he dit. Rock, tu? Jo segurament coincidim, i sí, Charlotte, Sí, és a dir, jo tinc ganes d'anar a les 20, Detroit. 28 ciutats, clar. Lakers, Sí, Lakers i Nova Clippers, i Knicks i... Bona Nets. ciutat, Lakers, sí. Sí. Està bé. Vamos a jugar a Celta.
Veritat, el pròxim partit del Barça és a Celta. Sí, és veritat. Sí. A Del Barça Celta volem parlar. i el següent a Melilla. I van perdre a Real Sociedad, crec. Van perdre contra la Real Sociedad un partit... bueno, no entrarem perquè va ser un robatori. Que tio! Què tal, com esteu? Avui, Evita el tema. important. Sempre cada vegada que gravem hi ha un que és l'imbècil del dia. El primer episodi, clarament, clamorosament vaig ser jo. Sí. La setmana passada va ser el Martí. I avui, però d'una forma més que evident, és el senyor Roc Solà. Avui jo pensava fins fa res... No compro. Fins fa res, que era el Roc Solà, però que has de fer un comentari que no pertocava per res. Sí. I dic, hòstia, esteu allà avui a la part. Jo avui estic tranquil·let, com podeu veure i comprovar. Així no intervindràs gaire i el capítol serà major qualitat. Sí. Golden State, avui... Tocarem alguna coseta a Golden State. I Phoenix Suns... Jo crec que no, que Golden State avui no Fila. toca. No sé si t'has llegit el guió, Sí. en el guió no sortia Golden State. Veurem. Millor queda't tranquil·let aquí, reservat. Sempre hi ha cabuda pel Golden State. Per un aspirant a l'anell... Et juro per la meva vida que avui no parlem de Golden State. T'ho juro per la meva vida. O sigui, si era notificació, s'ha mort Draymond Green, Stephen Curry, no sé què, no parlarem dels Warriors. Si parlem de dos aspirants a l'anell, almenys arribar a finals de conferència a l'oest, com Phoenix i OKC, i de Golden State no interessa, no? Tio, És una qüestió tenim el guió organitzat, Martí. Doncs podem començar, si vols. Comencem, si us sembla bé, parlant... D'hora, Sí, bé. Minut 6 només. Minut 6. Voleu afegir alguna cosa més? No, el cine, perdó. Ah, és veritat. Bé. Ens encanta el cine. Us en recordeu, els espectadors més assidus al programa, Bé. recordaran que en el programa anterior vaig dir a en Sergi, podem anar a veure una pel·lícula de por, Sergi? Sergi m'ha dit, i tant! I en Martí va dir, jo no estic convidat. I vaig dir, bueno, és que com no has dit que t'agraden les pel·lícules de terror, i ho van deixar allà. Bueno, vam anar jo i en Martí i en Sergi no va venir, vale? A veure la Què esteu pel·lícula de dient? terror. Que em vaig fer caqui. Que et vas fer caqui... Que... No, ets un puto poca. Sí. Saps què vull dir, no? Ets un poca vergonya, xaval. La realitat, què estava fent? Ho direu vosaltres perquè jo no ho diré. Què estava fent? Sí, doncs el que fas sempre i el que et serveix d'excusa per no fer qualsevol No és cosa. excusa, jo necessito dormir com vosaltres. No, Tots els éssers humans necessiten dormir. És que no ho fa sempre i dorm poc. I per això doncs ocupa les hores de son durant el dia, malament. És a dir, quan vosaltres estàveu dormint, jo veia com els Nuggets guanyaven a l'últim segon amb un tir de Michael Porter Jr. contra els Maps. El tinc al Fantasy. Bé. O com Sacramento guanyava la pròrroga a Phoenix. Això és així, és a dir, no estic mirant la paret. Sí, però jo això ho puc veure en diferit el dia següent. Per la salsa. Què dius? Sí, per la salsa. Si ho veus en diferit sabent el resultat, per al... Aquí Quina està el pel·li van tema. veure ahir? Això. Quina pel·li van veure ahir? Vam anar a veure Terrifier 3. Bé. És una pel·li... Teòricament, de Sí, por. teòricament de por. És que jo crec que no és de por. Jo crec que s'han equivocat catalogant-la. S'ha de partir a la base de que el director... No És sé un si- animal. Bueno, és un animal competitiu. O sigui, és un geni. És un puto animal. Perquè d'una pel·li que en teoria hauria de ser de por, la fa còmica. com Ens a van tal. partir la polla. La fa còmica, sí. Sí. Em va agradar bastant. Bueno, bàsicament jo crec que hauria d'estar a gore, no hauria d'estar Sí. a por. És realment. molt sagnant, Sí. no sé, hi ha molta sang... Hi ha algun sustet i tal, sí, però tampoc és la gran cosa. Llavors, Recomanable, si tu vols passar bé, sí. l'escena de la dutxa. Jo A veure, vaig estar plorant al cinema, amb l'escena de la dutxa, de veritat. Però no plorant d'emoció, plorant de riure. de riure, vale. Sí, està bé. Estan dos... Te la recomano, que vagis sol a veure-la. Sí. Sol. Dos persones dutxant-se, entra el pallasso amb la motosserra i comença allà... em sembla... No és broma, la vaig veure per Twitter. Pot ser. L'escena, sí. Home, és... Que és fot molt gore. Li fot la motosserra Molt, pel molt massa. cul... Sí, l'he vist per Twitter. Després talla una cosa que penja... Bé, por passa ahí. bé. Bueno, He anat al cine unes 10 vegades. Sol? Sense exagerar. molt infravalorat, L'altre no dia, sol al cine. sí, ma germana m'ho va tirar pel cap, això. No sé qui va venir a casa, el nòvio de ma germana, a l'Uri. Per intentar-te deixar malament. No, li va fer comentari com, el Sergi ha anat no sé quantes vegades sol al cine. I ho tornaré a fer. Sí. M'encanta. I lo volveria a hacer, no? Bueno, al final, al cine és que no, realment no necessites anar a ningú, perquè no necessites a ningú per comentar la pel·lícula. És que no un necessites a cinema. ningú en general. No, això és mentida. Digue'm una cosa que sí o sí has de fer. És que ni tenir un fill gairebé. Vols entrar en aquest aspecte? Aquest tema, veritat aquest ho àmbit? dic. Sí, Jo crec que no cal entrar en aquest aspecte I tant, biològic entrem. de la vida, no. Unilateralment el Martí decideix ser pare demà, pot. No, però, No, crec. però realment necessito l'ajuda d'una altra persona, Sergi. Sí, però no necessites a ningú al costat. No, Jo- això està clar, però... Reparar un És una reactor cosa de nuclear dos. no puc fer-ho jo sol. Un què? Un reactor nuclear. Jo No crec puc que sí fer-ho que jo pots. sol. Si ara no, però si t'hi poses, potser en uns anys sí. Jo crec que no.
No? Crec que necessites ajuda de molta gent. No, bueno, sí, segurament sí, però per fórmules i tal, física, bueno. Una cosa que no pots fer sol, Uf. guanyar un anell de l'NBA. Bé. I per això passem a parlar Assistència. dels Golden State Warriors. Sí, perquè anells... Endavant, No, Roc. anem a parlar d'Oklahoma City Thunder. Vale? Realment ha començat la temporada amb el rècord de 9-2 fins a la data en la que estem gravant el podcast. No direm quan. Fins a la data en la que estem gravant el podcast, 9-2 van. Llavors, pot semblar que el rècord sigui positiu, pot semblar que el rècord sigui... No. El rècord ho és positiu. Sí, és positiu, però que les sensacions siguin positives, però jo crec que l'equip ha empitjorat respecte a l'any passat. Vale? I deixeu-m'ho explicar. Sí. Perquè penso que l'equip està intentant ser una cosa que no és. A veure. L'any passat s'abusava molt més del tir de mitja distància. De Shea, de Chet, de Jalen Williams. Ara pràcticament no es veu un tir de mitja distància a Oklahoma. No es veu. Els únics que tiren de mitja distància són Jalen Williams i Shea. Chet és tot entrades a cistella, triples alliberats o triples contestats. Sí que hi ha algun mid-range, no em malentengueu, però es tiren un volum molt menys gran de mid-range aquest any que l'any passat. I s'explica també moltes vegades els pobres percentatges que té Oklahoma a l'hora de tirar de 3. Perquè realment sí que és la via per jugar en aquesta NBA moderna, el tir de 3, però jo crec que Oklahoma no és un equip que pugui guanyar un anell tirant de 3. Evidentment han de millorar tirant de 3 si volen guanyar, però no crec que puguin guanyar basant el seu joc en el tir de 3. Llavors jo crec que aquí... Però Roc, una cosa... Digues. Està funcionant. 9-2. Però estem guanyant partits per la defensa que tenim, no per l'ofensiva. L'ofensiva no és top 10 de la Lliga i hauria de ser-ho. Roc, sobre aquesta qüestió, si em permets, t'ho volia preguntar. Tu creus que és un tema concret d'Oklahoma només? Ho dic perquè, per exemple... No. Boston, Molts altres equips. O sigui, Boston ara mateix basa el seu joc en el 6 de 3 i realment els hi funciona Però com a Boston pot. Oklahoma no Ja. crec que pugui jo. Ja, però em refereixo, una via que és evident, molt evident perquè s'ha guanyat per arribar a aconseguir l'anell, d'alguna manera, és Correcte. llançar molt de 3. Si el teu equip t'ho permet. Perquè Derrick White és un gran tirador, Jason Tatum és un gran tirador, sí, això està Jrue clar. Holiday, bon tirador, Jaylen Brown, bon tirador, Porzingis, dels millors grans tiradors de la Lliga. Vale, això Poden està clar, fer-ho. però com el rècord acompanya, jo crec que ara és el moment d'intentar provar coses i tirar de 3, millorar percentatges de 3, jo crec que és una via a explotar encara a Oklahoma, perquè encara no s'ha vist, i que en un futur pot ajudar a aconseguir aquest anell. Jo crec que el de provar les coses s'ha de provar a mitjans de temporada, perquè a principi de temporada tens l'oportunitat de marcar un statement, de dir Ja, entenc. som Oklahoma, hem fet els traspassos de Caruso i Hartenstein i aquest any guanyarem l'anell perquè estem passant per sobre de tothom. Però- I no és el que està passant. No està passant per sobre de tothom, Oklahoma. Però aneu primers. O sigui, entenc el que vull dir. O sigui, Sí, Et comprenc, t'entenc. Però crec Però que la un equip sensació ha de- no és bona. Bueno. La sensació no és bona. Vale. Si us Ho sembla, sabràs millor que jo. anem a les dades. Anem a les dades. Aquesta temporada, Oklahoma està a la meitat de taula literalment en quant a percentatges de tirs a camp. 15è amb 46,6. És una notícia dolenta, això. Sí que és veritat que potser això no va de la, o sigui, va de la mà, el que dius tu, perdona, i quan expliquem aquesta dada, amb la qualitat ofensiva que té Oklahoma. És a dir, Sí. puc arribar a comprar el relat de que Oklahoma 15è amb el talent que té ofensiu, home, està una mica per sota del que s'espera. En quant a percentatges de triple, Oklahoma està 13è, 35. No són gaires bones estadístiques. Dit això, ho deia el Martí, esteu primers del West. Sí. Però clar, és la quantitat de triples que tira. Anem a però- comparar-ho amb l'any passat. respecte a l'any Una passat. cosa, situem-nos a l'inici de la temporada. Tothom deia que Oklahoma quedaria primer indiscutidament de l'Oest. Estem a novembre, eh? Ja ho S'ha donat sé, Chet ja 2 ho sé, mesos, ja ho sé. que Per també- això mateix. Oklahoma guanyarà menys partits, ara, amb la lesió de Chet. Guanyarà menys partits o no? Guanyarà més partits, Tant de però bo. descartem ja definitivament Oklahoma com a primer de l'Oest. No és això. En cap cas. El que estic defensant és que les sensacions a l'inici de temporada no estan sent bones, perquè s'està intentant canviar una cosa que l'any passat es va demostrar que funcionava i funcionava molt bé, i millorant el que tenies l'any passat, perquè s'ha millorat amb Caruso, amb Hartenstein, amb Chet, que serà el seu segon any, amb Jalen Williams serà el tercer any, Shea, que entra ja en finestra d'MVP perenne, quasi pels pròxims 4 anys. Sí. Millorarà,
Llavors, Perdona, Roc, continuo amb les dades. Hi ha una noia aquí d'Erasmus que ha decidit mirar. Hola, Més què que tal? vinguda. que entrin... No, no volem... No. Vinga, Respecte a l'any passat, que comentaves tu, Roc, que segurament és... No? Qui sap si la millor temporada en quant a temporada regular d'aquest Young Core. Lindy Waters, llegeix això ja. Oklahoma baixa 2% en tirs de camp, en general. Perdona, 3% en tirs de camp i 2 en tirs de 3. No és una baixada dràstica. Respecte a l'any passat, no és una baixada dràstica, estimada. És molt pesada aquesta tia, Sí. què vol? Dit això, Roc, a mi no em dóna la sensació de que Oklahoma estigui desaprofitant el seu atac o estigui desaprofitant la pissarra ofensiva de Daignault o estigui desaprofitant els tirs de Shea. Només, és a dir, això només es pot rebatre amb el que deia el Martí, que és el rècord. A partir d'aquí, basant-nos en les dades, la baixada és, no diré mínima, però no és gaire notòria. Sí, però... Hem de veure ara quan, sense Chet, que al final és un jugador, bueno, us ho comproveu ara mateix, el jugador segurament amb millor percentatge de l'equip. No crec, No crec. De 3 jo diria que és Isaiah Joe. No, en tirs a camp Ui, està no, Jalen Williams a sobre, perquè Jalen Williams... Bueno, sí, l'únic jugador que juga més de 15 minuts és Jalen Williams. En quant a percentatges, sobre Chet. Chet està I AJ Mitchell. amb 50. No juga tants minuts. I no té tants bons percentatges. Vull dir que al final, crec que els percentatges d'Oklahoma han baixat respecte a l'any passat, com deies tu, Sí. però no expliquen la pel·lícula. Perquè tot i que han baixat una miqueta, tampoc és que es vegi traduït el rècord. Hem de veure ara comença l'aventura sense Chet fins a finals de gener, segurament. Ja hem guanyat el primer partit, sense Chet, Bé. contra Clippers. No dic... Digues. Aquesta dinàmica que tu dius ara, que tireu molts més triples, veurem si els moments importants Oklahoma torna a ser el de l'any passat, Bueno, que és el ahir- que tu dius que els hi funcionava, com a tal, o si continuen doncs, amb això, amb aquesta idea de llançar triples. Moments importants és on realment es veuen les coses i els equips Sí. llueixen i de més. Com per exemple avui a l'in-season, no? Sí, tenim una jornada interessant avui. No juga a Oklahoma, però bueno. Bueno, i què? Però és interessant igualment. Avui Sí. juga a Memphis? No juga a Memphis. És raro, no? Hi ha 11 partits, em sembla, avui. És que venim de fer un back-to-back, fet que encara no ha passat a gaires equips. De fet, hi ha pocs equips que han fet back-to-back. Què dius? Però si Oklahoma n'ha fet 3. Back-to-back és absolutament impossible que hagi Golden fet. State, I tant. un. Golden State. Oklahoma 3 back-to-backs Jo crec que és n'hem fet impossible. 2, perquè ahir ja vam fer un back-to-back, ahir en van fer un i en va haver-hi un altre. Doncs 2 com a a principi màxim. de I temporada. ara Memphis descansa. Una última pregunta, si voleu tanquem el tema dels percentatges d'Oklahoma i parlem de Chet, del fet de la sí, lesió. sí. Quants triples creieu que està tirant Oklahoma aquesta temporada de més respecte a l'any passat? Per sensacions que veig a dintre el camp, te diria Entre 3 i 4, potser. 7 o 8. Mig camí entre els dos, 6. 6. 6 que són 6 cada partit, que vulguis o no, és Són notori. més, Són són més. bastants. I això explica, al final tens un dels millors mid-range de l'NBA en Shea, no sé fins a quin punt és aprofitar la teva ofensiva. I Shea no és gens eficient, és el triple, gens. Vull dir, és un tio que... Ahir sí ho va ser. Ja, però dic, Va en general, tirar-ne 8 vull i dir, en va fer 4. Bé, 50%. No, però en general, mira el que tu comentes. 30%. No és el seu No, punt no, fort. no, i tant que no. 30%. Bé, bueno, bé, veurem. Mitjana, una miqueta per sota la A mitjana. playoffs va pujar molt, Crec que va arribar a pujar fins a 40 i alguna cosa, a playoffs, l'any passat. 40 és elit. Sí, ja ho sé, per això ho dic. Bé, bueno. Recordo la sèrie de maps, cada triple que fotia la cara de Kyrie, nen. Et puc preguntar, Roc, pel Sí, tema tira. lesió de Chet? Sí, pregunta'm. Bueno, explica'ns una mica les sensacions. Preocupació absoluta. Estava a BTV arruïnat el dilluns al matí. Sí? De debò, sí. Perquè van perdre contra Golden State i a part es lesiona l'únic pivot sa que teníem, perquè també s'ha juntat la casuística de que estan els nostres 3 pivots lesionats. A Chet, Isaiah Hartenstein i Jalen Williams, que per dolent que sigui, almenys és alt i pot agafar algun rebot. I Hartenstein no ha debutat encara. No ha debutat. Que torna, es veuen 2 setmanes i mitja, ja veurem. Aguantar fins que realment ahir va guanyar. Tenim vull dir. pocs partits. Tenim sort que ara ens toca Phoenix, perquè Phoenix no tenen Kevin Durant, que és un altre tema que tractarem ara endavant, i Jusuf Nurkic és una mica retrasat, pobre. Llavors... Per això, o sigui, quina relació té amb és dinàmica el de joc. pivot, és el pivot, Nurkic. Contra qui va perdre, perdona? No me'n recordo. Passo. Anem... Una cosa, Sí. tinc aquí la llista de pivots, agents lliures de la Estic NBA veient actual. un nom. Estic veient un nom. Pivots, agents lliures, a dia d'avui, a 12 de novembre, a l'NBA. Bisbach Biyombo, Bravo. ex-Memphis i ex-Oklahoma, els dos l'any passat. Sí. Your Thunder All Again, No. veurem. I destacar també Robin López, germà de Robin López, Són iguals. I no t'oblidis, Actor de Hollywood. del gran Javel McGee. Javel McGee. Bon mite aquest, Home, Bon mite. campió amb vosaltres. Correcte. I amb els Lakers. I I amb els Lakers. Té 3 anells, aquest tio. Nosaltres no tenim res. Sí,
Sí, Nosaltres no tenim res. L'Enric, no? Tindrà un anell d'aquí poc. L'un a l'altre ens tenim. L'un a l'altre ens tenim. Va, tio, tirem. Tira milles, després de l'intent de provocació d'en Martí. Parlarem ara, engaltant amb la lesió de Chet, una altra lesió d'un jugador similar a Chet, com és Kevin Durant. Para. Com que un jugador similar a Chet? Què vols dir? Constitució física, tio. Ara, perfecte, bon matís. No, s'ha matitzat tot aquí. Jugador similar a Chet, Kevin Durant, top 15 històric. Va. Deixo parlar en sol. Parla, ara s'ha fet la conya que mous la boca. Tio, no estàs, tio, no estàs. Si m'he baixat el meu. No estàs, tio. Bueno, Martí Mirabetes, senyores i senyors, per si no el coneixeu, aquí està un tio sumament i clínicament retrasat que ens acompanya i fa com el bufó de la cort. Dono realment bastanta salsa a aquest podcast. Per cert, dijous o sigui, gravarem i no estaré. És que veurem si gravem, si no hi ets, doncs. Bueno, Sí. Mira. Està tocadet. Pot ser debut d'algun integrant? És veritat. No sé si el Joan està per damunt. Bueno, ja Que guapo és. ho anem parlant. Escolta, ara en sèrio, el tema lesions és curiós. Sí, Bueno, curiós no és dur. És a dir, Fènix jo crec que és un equip que està sent una mica enganyós aquesta temporada. Deixeu-me fer la meva tesi doctoral. És que Memphis, sí. Al final la cabra tira pel monte, no? Correcte. Al final Fènix... no paro de fer tot el rato. Cantarelles. Fènix, el que li passava és que arribava a molts finals de partit apretats i sempre trobava la mateixa solució. Per altra banda, si trobes la mateixa solució sempre i guanyes, està bé, però jo crec que és una solució que no es pot mantenir al temps, que aquesta solució és donar-li la bola a Kevin Durant i que et resolgui el partit en els últims 5 minuts. Com tu dius, no és mal negoci en general. No és mal negoci, ja ho sí. sé, però això ho podrà fer sempre Fènix. Llavors, la meva pregunta és, a part d'aquesta, ara que Fènix ha perdut a Kevin Durant, què passarà amb l'equip d'Arizona? Jo crec que... Com Milwaukee, no? L'equip d'on era Milwaukee? Wisconsin. Avui en cap quan. Wisconsin, eh? L'article a l'esport. Ho explicaré. Vaig fer un article a l'Esport sobre Milwaukee i no sé per què vaig tenir un lapsus i vaig posar que era un equip de Missouri. No sé per què, va ser, no sé, un acabament. No va posar Dit dintre això, el text, ho va posar en el a subtítol. subtítol. Per cert, si voleu, Martí Maragalleta i Milwaukee Bucks, a l'Esport. Dit això, avui ho he canviat. He posat Wisconsin. Va, tio, anem a seguir, hòstia, que si no heu de pirar ja. Va! Per on anàvem? Ah, sí. Wisconsin, Bueno, no, ja està. Ho he canviat. Bé, Wisconsin. L'equip d'Arizona, Wisconsin. he dit jo. Arizona, Phoenix Suns, en aquest cas, jo crec que Devin Booker, per collons, ha d'agafar un rol molt més important en atac. O sigui, els moments importants és quan realment... Pots parar, tio? Els moments importants és quan realment ha de donar aquesta passa endavant. I ser atrevit i... O sigui, una cosa important. Tenir encert, cosa que fins ara, aquesta temporada, no ho està tenint. Sí, però no ho està tenint. No, si tots els jugadors tinguessin encert... Si en quant a percentatges tampoc estava allà. Descobrirem el bàsquet. És important que el jugador No, tingui encert per un moment. tirant a cistella. Repassa els percentatges si no et fa res de Devin Booker aquesta És igual, temporada. tio, no estem per aquestes coses. Et volia picar una mica, ho No he me da gust. aconseguit, veig. Ara ho miro, Llavors, però és una sí. victòria per mi. Però una cosa... Però el que vull dir... Correcte, Endavant, Sergi. gràcies, Roc. Ho heu dit vosaltres, el tema clutch, Phoenix estava 7-0 un partits apretats Aquí està. als últims minuts. Els 7 partits a Phoenix una mica de la mà de Kevin Durant. Joder, i tant. Primer partit sense Kevin Durant, partit clutch, què fan? Perden contra Sacramento. Mamatòria. 7-1. Crec que és una evidència que Oklahoma patirà Chet, la lesió de Chet és evident, i Phoenix la de Kevin Durant. La cosa és fins quan. No la lesió, que també, sinó fins a quin nivell poden arribar a patir. Perquè jo crec que amb aquesta dinàmica Phoenix, potser no el 80% de les victòries que farien amb Kevin Durant, però mantenir-se una mica prop del 60% de partits sense Kevin Durant, crec que és una cosa que es pot esperar. I més, repeteixo, venint d'una bona dinàmica com ha sigut aquests 8 primers partits. Jo tinc la sensació de que tampoc ho patiran tant, És més, potser es pateix més el fet de Chet per un tema de rols que la lesió de Kevin Durant. Tampoc he vist el calendari, Segurament. Important el rol de Bradley Beal, com a segona espasa aquí, perquè fins ara era tercera espasa, ara sí que ha donat la passada per ser segona espasa. És important, quan parlem de la lesió de Chet i com pot afectar l'equip, que entenem també que en 2 setmanes torna Hartenstein, Que els partits sense pivot són 3, em sembla.
Sí, però són pivots diferents. O sigui, Hartenstein no li pots demanar que llenci de 3. O sigui, entenc que aquesta intimidació de dins estarà, el que necessites urgentment ara mateix és una figura intimidatòria al mig. Sí. Bueno, i fotre triples. O sigui, perquè Ivica Zubac va decidir que no volia fotre cap cistella, però, vamos, o sigui, va tenir una mà de bandeja sota aro, safates sota aro, escandalosa, que no entrava ni una. O sigui, arriba a estar encertat Zubac i jo crec que Oklahoma patia ahir. Pot ser. Ja van patir, Martí, tornant al que comentaves abans dels percentatges de Devin Booker, està en 42,6, que és el pitjor percentatge des de la seva segona temporada. Gràcies. Jo crec que és una cosa notòria, I sí, està també, per això ho destacava. Amb 23 punts per partit en els 2 partits que ha jugat, 23 punts, repeteixo, quan venia de fer 27, 28, 27, 26, 26, 26, 25... Déu-n'hi-do. Sí, però jo el que volia dir és que potser arrel de les Olimpiades Devin Booker ha agafat o ha après a agafar un rol una mica més de Robin, no? Una mica no tant de protagonista de la pel·lícula, sinó més de complement supereficient que està allà pel que necessiti l'estrella del show, que en aquest cas és Kevin Durant. Es podria dir que quan arriba a les finals del 2021 ja tenia aquest rol en Chris Paul. En quant a ser el segon jugador més determinant de l'equip, perquè en quant a tirs era el jugador que més tirava, evidentment, al costat de Chris Paul. Però ara, baixa en tirs de camp, field goals attempted, a veure. Per això dic que és ara quan ha de donar aquesta passa per ser primera espasa. Sí, és a dir, ha baixat un tir i mig, tampoc és gaire. Ara haurà d'estar al nivell de 20, 19, 18, ara està en 17. 17, 16, 15, 14... Haurà d'estar... 13, 12, 11, 10... Quan arriba a les finals, que és 19, 20. Caco, va. Any 2021-2022. Veurem. Jo ho celebro, o sigui, no les lesions, però celebro al final. Tio, jo celebro... Com a aficionat dels Grizzlies, que hi hagi equips no amb problemes, però... Doncs jo no, sincerament. Que s'equipari. Home, perquè és Oklahoma, un d'ells. A mi em va bé. Sí. Realment, a mi personalment em va bé. A mi també em va bé. Que tornin ja i que si hem de perdre que siguin tots, però... Saps què passa? Que jo crec que Oklahoma, si estigués a la conferència est, tindria claríssim que ja passés el que passés, quedaríem segons o primers a l'est? La conferència, Sí, si estiguéssim a l'est. Passa que l'oest està tan apretat que qualsevol partit comptarà al final de temporada i no pots deixar-te perdre. No, és que ara tenim aquell lesionat, tirem 3 partits. No pots, no es pot fer. Aquí està el tema. Cleveland Cavaliers, que va 12-0, si se li lesionen Mobley, Allen, Garland, Mitchell... Tots. Els 4. No, si se'ls lesiona algun d'aquests, que la temporada passada recordem que van estar 3 mesos seguits fora Mobley i Garland, Correcte. Van estar fora. Si se'ls lesionen aquests, és que jo crec que per molt que els altres equips fessin, jo crec que no li traurien la segona plaça o la primera plaça a Cleveland. Com a molt Boston. Com a molt Boston, aquí està. Sacramento, que està desè a l'oest, empatat amb Clippers 6-5, estaria tercer a l'est. És una puta vergonya. Indiana, que està 5-5. I després ven Giacomo aquí intentar-nos vendre que la conferència est és millor que l'oest. No, però depèn de com ho miris, creure, està més empatat, perquè... Això és mediocritat absoluta. Sí, d'acord. És mediocritat absoluta. I dintre d'aquesta mediocritat hi ha 2 equips, un és Milwaukee i l'altre és Filadèlfia, que en teoria hauria d'haver estat a dalt, i no ho està, Roc Solà. Bravo, Martí. S'ha llegit el guió. I tant, confirmem. el primer que he fet, quan m'he llevat. O despertat, o com vagi bé. És el primer que has fet? Sí. No. Avui sí. 100% segur que no és veritat. El primer que he fet, quan he obert les converses de WhatsApp. Veus? Tenia una, el Big 3. Només? Sí. No ens escriu gaire gent, a nosaltres, en general. No. Us busca molta gent. Som tranquil·lets. Pel carrer? No. En general? Ah, no. Està bé estar tranquil, El meu grup d'amics de tota la vida també, molt calladet. Bueno, bé. Filadèlfia. Anem a parlar de Filadèlfia, que sí que també és un jo l'he dit al busca molta gent. Està bastant calladet, sí. Avui torna en beat. Correcte. Aquí anàvem. Un altre cop amb les cantarelles. Parlant de lesions, no pots... parlar del tema sense mencionar... Va, que Embiid torna, per fi! No pots parlar del tema sense mencionar a Joel Embiid, que torna una vegada més, vuelve a volver de nuevo, no? Sí. A una pista de bàsquet. Ho farà aquesta nit a l'Incision Tournament contra els Detroit Pistons. No, contra els New York Knicks. Bé. A la 1 de la matinada. 1:30! A 2:45. Celebrem que torni en beat o no celebrem que torni en beat? Jo sí, perquè el tinc al Fantasy. Però... Celebrem que tornin els bons jugadors. Embiid I cau ho és. molt malament. Toma populisme, tio. No, però... Embiid cau molt malament. No, a mi no. Bueno, tu sí. A mi... És que, tio... Et veig venir, tio.
Si vols entrar, entra, però et pintaré la cara molt No ràpid. té res a veure que sigui madridista. El Raúl ha fet un statement abans i ha dit que Embiid és top 3 de pivots, o sigui, de millors pivots ofensius en la història de la Lliga. És que en quant a talent, sí. No, per això dic Quant a talent. ofensivament, I Però, puc arribar a estar Evidentment, d'acord. el primer Nicola, està claríssim. Nicola, on tal Nicola Jovic? Jo anava més per Will Pokusevski. Chamberlain. Tio, aquest no compta. 2 de març de 1963. Que és broma, va, 100 punts. Drop de vídeo. Però és que no hi ha vídeo. Si no hi ha vídeo, No hi ha vídeo. No? Tu, Tenen fotos d'aquest... Jo l'he vist. O sigui, tenen vídeos d'aquest tio anant a l'enterro de... A tots llocs. Menys el moment més important de la seva carrera, quan fa 100 punts. Me diràs que no hi De la havia ni seva una vida. puta càmera. Va anar el millor jugador del món, que està promitjant 50 punts aquella temporada. No hi havia ni una càmera en el partit. Ni una. Que va haver un error. No passa res. Quin error hi havia? Aquell dia no va I sus anar. el dia que hi ha un error fa 100 punts. Clar, Carai. això funciona així. Kobe, jo ho crec. Kobe, enhorabona. Allà on siguis, allà on ens escoltis, enhorabona. Kobe. Ets el jugador que més punts ha anotat en un partit de l'NBA. Enhorabona. Et perdonem, Luka Kobe. Doncic. Sergi no. No, la gent no ho ha entès, La gent no ho ha entès. No ho ha entès. Veurem. Luka Doncic. Veurem. Sí. Potser patino ara. 73, 70... 73 és la segona? Contra Atlanta. no? Si no comptes cap de Will Chamberlain, sí. El propi Perfecte. Embiid, 70 i pico punts 70 també. contra Charlotte. Podem anar en fila, tio? Perquè Embiid està esperant allà. Embiid està esperant a Filadèlfia i està esperant també a que torni el seu Robin. Parlàvem abans de Robin de Kevin Durant, com és Devin Booker. Ara parlem del Robin d'Embiid, que és Tyrese Maxey. Veurem si se l'ha de seguir considerant un Robin. Correcte. Que l'altre dia el Martín deia, no, està fent mala temporada. Quant a percentatges? Torna a fer-lo a Devin Booker Sí, però... d'abans. Mals percentatges vol dir mala temporada? Torna a fer. No, ho vaig fer. M'ho has Fes-ho. passat tu, de fet. No, Val, mira, ja està. m'ho has passat tu. No, tio, Bueno, vaig perdem mirar molt jo. de temps. No, o sigui... La realitat és que Tyrese Maxey ha estat aguantant aquest equip fins que han tornat tant Paul George com Joel Embiid, que tornarà aquesta nit. D'aquella manera. I si no torna, vull dir, vaig a buscar-lo, el fill de puta aquest. Vaig a buscar-lo perquè el tinc al Fantasy fa 5 jornades que no em puntua. És el veritat. cabronàs. Qui era el seu substitut, al Fantasy? Fantasy, Alex Sarr. Bé, same shit, sí. 40% en tirs de camp és poc. Sí, és No. Està, bueno, és baix, però tampoc és cap barbaritat. I hi ha triples? Hi ha triples? En triples 28. Joder. I l'any passat estaven 37. Joder. Tirant menys triples. Gràcies per donar-me la raó. Dit això, T'ha fet pujar 2 punts, tio. De 25 a Maxi- 27. tirs lliures. Maxi estarà fora durant 2 setmanes mínim, crec. El revaluen en 2 setmanes, si no vaig errat. O en un mes. Em sona que sí. I això crec que és de la setmana passada, per tant, en una setmana. Moment Paul George, tio. Moment Paul George. Que de moment porta 3 partits i és un exjugador, o no? Sí. No sé. Moment ja Bussell. Està rendint ja, Bussell. Està rendint. Sí. Contra tot pronòstic, Fins quan creieu podríem dir. que Sixers, Bucks, tot això... Fins quan creieu que ja... Bueno, ja està. Bucks, Ja s'ha acabat la broma. Un moment, però realment el rècord que tenen ara no és fàcil de remuntar, No és fàcil de remuntar. Pren el seu temps. Jo estic convençut que Philadelphia farà minimíssim 45 victòries. Esteu d'acord o no? Però una cosa... clar, o sigui, a l'est et serveix per entrar. A l'oest Sí, no. li costaria a Però l'oest. escolta, que amb un rècord de 2-7 ara estan amb un 22% de victòria ara mateix. Tampoc és tan Jo difícil. crec que Filadèlfia estarà sobre... en els partits que queden ara, potser està una mica per sobre el 50. Anem a calcular-ho. Una Embiid- mica per sobre el 50. Mira, Embiid realment s'hi acapara molt joc, fa molts punts. Jo crec que pot aportar molt i pot ajudar que aquest rècord, evidentment, pugi. Amb o sense Tyrese Maxey. Sí. Jo crec que Fila, al final de setmana, si juga 4 partits, haurà guanyat 3. mira, si Si faig una idea. en els partits que queda... No sé calcular, tio. Què has calculat? 73. O sigui, sigui, Philadelphia li explica queden això. 73... Has buscat Partit de 73 temporada a regular. Google. No, anem a calcular. Li queden 73 73 partits. I en el que li queda fa 70% de victòries. Són 51 més les dues sumades, 53. 53 victòries. Ets quart a l'est. Fent Però 70%, 70% 70%? Però de què estem parlant? 70%. És una locura, 70%. Torna Embiid. 70% és Boston l'any passat? Home, no. 70%... No. 70% No? és Boston l'any passat? No, que no. També et dic, Escolta, el, posa rècord 60, d'Embiid- és el igual. rècord de Philadelphia d'Embiid l'any passat, si no 70 està molt a prop, No, home, no. Mira, en una temporada regular, 70% en general, 3, 2, 1, són 57 victòries. Primer, segon a Que l'est. poques victòries. No, però Boston va fer però- 65 o així, no? 63, 68 va fer. Bueno, no, doncs... 68. Sí. No, Què va dir? em sembla una utopia que facin 70%. No, a mi no. Amb Embiid, després... A mi no.
A mi no. És que amb Embiid jo crec que faran això. A mi realment em sobta el rendiment de Fila perquè tenen bons complements, tio. O sigui, Kelly Oubre em sembla un bon jugador. Tu Eric us vas Gordon... fotre campions. Tu us vas fotre campions, per alguna raó. Sí, va ser pedrada, porro al mateix temps, però bueno, realment confiava en que Philadelphia estigués allà. Kelly Oubre, Eric Gordon, jugador de rol, bé, qui més? McCain. 64. 64 victòries, Boston. McCain, que ha fet una gran setmana com a rookie. Sí. Kyle Lowry, bueno, no sé, si jo... Bueno, és que per això us ho preguntava. Escolta, la Lowry sembla conya, no? Bueno, però el seu rol... Celtic Shack. Ha d'haver algun moment que tant ells com Milwaukee és un altre debat, no estic parlant d'ells, però que diguis, d'acord, ara es reparteix una mica la situació i ja comença a canviar una mica la dinàmica. Han començat malament, tots els equips se'ls hi permet tenir un parcial de 10 partits dolents, és el cas de Philadelphia ara. Philadelphia l'any passat fa 47, tu els hi has posat 57. Bon porro. 57 si fan 70%. El que queda, que és, o sigui, està calculat... Bueno, per mi arriben als 50 victòries, però jo, entre Milwaukee i Fila, veig dues coses molt diferents. Veig que Fila... fa Oklahoma l'any passat. Puta roca. Però Oklahoma i Denver. Quants partits juga Embiid l'any passat? 35-40. És igual. I fan 70% amb Embiid. Estic dient que si Embiid torna ara i fan 70% amb ell, 57. Estic dient que seran primers a l'est, ho repartiran d'una forma abismal i seran candidats a tot. No, però estic dient que si donen la volta ara, torna Embiid, torna Paul George, Maxi segueix amb aquesta dinàmica, d'acord, Martí, millors percentatges, si fan 70%, Percentatges. que no em sembla cap utopia, estaran en 50 i pico victòries. Crec que Fila té entrenador i Milwaukee, per exemple, no en té. Bé, això és un gran punt. Però jo us veig molt optimistes en Philadelphia. Jo per estic Jo molt. zero preocupat en Philadelphia. Jo estic força preocupat. Jo no. La veritat. Bueno, Veurem què dit depara això, la cosa. Us sembla bé Sempre. si revisem el que seria la Inciso, la avui. llista de l'MVP? Vale, sí. El guió pels terres, Martí. No sé on ho he deixat. No, però és On ho he que deixat? avui parlàvem de Phoenix, d'OKC, de Fila, i l'MVP perquè sí, no, Sergi? On decidir... L'he buscat a Twitter, Que crec. estava a classe, jo. Estava a classe. MVP Ladder, vale, ja ho Vinga. tenim. Ja ho tenim, no m'està carregant el mòbil, molt bé. Fot-li gas. Segons la NBA, el cinquè jugador que està en l'ordre de l'MVP, o voleu que feu top 10 o top 5? No, 5. Anem al 5, És Donovan Mitchell, segons la NBA. El número 4, Shai Gilgeous-Alexander. Gilgeous, no? Gil. Shai Gilgeous-Alexander. Gilgeous. 3. 3. Què dius? Robo. Nikola Jokic. Pel rècord de l'equip, no? 2. Hassan Tatum. Merescut. I número 1, Antonio Davis. Antoine, Estem tots d'acord que d'una forma abismal... Jokic, Tatum. Punt final. Lo molt Anthony Davis t'ho ràpid, compro, vas molt ràpid, lo Anthony vas molt Davis t'ho ràpid. compro, lo de Mitchell per allà també, lo de Shea també. Vas molt ràpid. Davis... Shea, un moment, recordem que Shea té la màxima anotació en un partit aquesta temporada. Escolta, perfecte, tu. Crec que li faran un premi a final de I temporada. no és veritat perquè Paolo Banquero fa 50 punts. És veritat. M'he tirat el triple. Segurament n'hi hagi el 4. Crec, bueno, l'altre dia ho vaig comentar a Twitter, i a veure si esteu d'acord. Més enllà de l'MVP, que l'MVP ara mateix està sent Jokic, però De lluny. a anys llum del segon. Crec que és la vegada que el títol de millor jugador del món, tu, no feu onomatopeies, no és conya. Crec que és la vegada que el millor jugador del món, el títol de millor jugador del món, com estava dient, està molt allunyat del segon. Des de Miami LeBron. El segon. Uala, Escolta, qui seria el segon per tu? Luka Doncic. No, home, Ara? no em vas a parar. Clar que no. Però una cosa, és que és lo de sempre, tio. Tatum. És lo de sempre. Tatum. Ara, què vol dir ara? No, què Tatum? No, Shea, perdona, Shea, ha de ser Shea, que ha fet la notació més alta. Martí, no estic parlant d'MVPs, estic parlant del millor jugador del món. Qui és el millor jugador del Sí, món? perdona, llavors fallo meu totalment, errada, en aquest Qui és el cas. millor del món? Jokic, Luka, Ja està. LeBron Curry, companyia. Què? I Shea per allà. Vale, dit És això. un fracassat, tio. Shea? Has fracassat, en Shea general. sí, de moment sí. Jo no tant. No, Ho repeteixo. Va, escolta, Shea ha fracassat va. més que tu. De veritat, prou. Uns crios. Jo sóc el primer, però bueno. Això, que em dóna la sensació de que el millor jugador del món, que en aquest cas és Jokic, no era tan clamorosament el millor del món des de Miami LeBron. Perquè quan LeBron torna, Home, sí. torna a Cleveland, Kawhi Leonard el 2016, per exemple. Acaba, Sergi. quan LeBron torna a Cleveland, apareix Curry, evidentment, està el propi Kevin Durant, i la diferència entre el Jokic i la resta de mortals és molt més gran que durant aquella època. I tirant enrere des de LeBron Miami. T'ho puc comprar, No És sé, molt heavy, No ho sé, És que A jo crec veure, que sí. no, clar. És que la figura de Luka s'infravalora, potser una mica, o l'estàs infravalorant en aquest cas. Crec jo, Ja, bueno. Hòstia, és que Luka Doncic
Aquesta temporada no tant, però l'any I passat, és que l'anterior, té números d'MVP, eh? A mi l'Erni m'argumenta que Doncic és millor que Jokic. No és un debat que Jokic és el millor del món. I és Vale. així. Vale, però si hi ha gent, De debò que entenc el punt, de debò que entenc el punt de Si hi ha gent l'Erni, que ho eh? argumenti, jo crec que no és tan clar. Jo crec, perquè el 2013 preguntava si és LeBron. Això no és un Messi Cristiano, saps? No, vull dir, No és un Messi jo Cristiano. poso... De veritat, o sigui, clarament Jokic és de lluny el millor jugador del món. A nivells Messi Cristiano Per tu, 2016. has d'acabar. Per No, mi. no, i has de mirar, bueno, les xarxes socials és unànime gairebé. No tinc xarxes, jo. Però de veritat penseu que hi ha debat entre qui és el millor del No, món? no, per mi no, per mi no. Però No. l'he vist als maps. Però jo penso que no està tan clar. Jo crec que és molt clar. Si jo et dic que Jokic, per mi, Martí Miravet de Gelado, sóc jo, és el millor del món, dit això, entenc que hi hagi gent que voti a favor de Luka. I no crec que sigui cap drama ni cap, no sé, de debò, eh? Si es pot comprar perfectament Sí, i argumentar. jo penso igual. I et baixaré el volum perquè estàs cridant. Jo crec Estic molt a prop, potser, que eh? avui en dia, i veient com ha començat la temporada, perquè està fent els millors números de la seva carrera i ve de guanyar 3 MVPs, un anell i un Finals MVP, que això també es afegeix, però ara mateix a present, a l'any 2024, novembre, crec que clamorosament, tant l'MVP com sobretot el títol de millor jugador del món, que és més difícil d'aconseguir, perquè al final només hi ha un i acostuma Balón d'Oro. a anar lustre a lustre gairebé, perquè va així les èpoques, és Jokic. I entra en un debat incòmode. Jokic, si guanya un quart MVP. Joder. Sí, tant. Entra en un debat força incòmode. Hauré de guanyar un altre anell, segurament. Si guanya un altre anell, jo crec que unànimament es pot dir que és Top 10. top 10 de la història. És molt fort, eh? Ja. Aquest tio... We're all witnesses. 29 anys que té, no? 28-29 anys. O sigui, està al seu prime. I quan estava a la Copa encara hi havia gent que em rebatia si era el millor europeu de la història. Vull dir, Ho és. En fi. Amb Hi ha el debat de- diferència. Nowitzki, entenc. Hi ha gat amb Dirk i amb Giannis. Que us en el deixeu. Giannis, sí, tio. No, Giannis ha d'espertar. En general. Sí. Té 2 MVPs, un anell, un Finals MVP, 2 DPOY. Parlem de la resta de la llista. Voleu parlar de la resta de la llista? O sigui, Anthony Davis... Vol que digui Curry, va. No. Anem a dir Curry. Escolta, ho tinc més assumit. Realment Anthony Davis, quan a números està a nivell MVP, eh? És veritat que el rècord del Lakers no acompanya, però ell s'està mostrant molt dominant, cosa... Què passa? No està Curry. Al top 10. El top 15. Bueno, és igual, no cauré. S'ha perdut 3 partits o així. Què deies? No, això mateix, que Anthony Davis també es podria argumentar que fos MVP en aquests moments, però és que la superioritat de Jokic és tal que, bueno, em costa. Dit això, el rècord de Lakers no acompanya. Jo crec que aquest any el rècord determinarà molt qui serà l'MVP, sobretot perquè jo crec que no se li voldrà donar un altre Jokic. Jo crec. Perquè la narrativa acompanya molt. Això t'ho compro, però de moment no és així, eh? Perquè Lakers està malament quan a rècord i és el primer. Ho sé, però És de fa 2 setmanes, em sembla, que és quan Lakers anava molt bé. No, aquest és del 9 de novembre, que és de fa 2 dies. 3 dies. Ah, sí? Sí. Mira que bé. El que voleu, el que estàveu dient, Bé, jo no sé què anava a dir. El cas de l'MVP aquest any, com deies ara, depèn del rècord, etc. I la fatiga del votant, que deies, no li volem donar un quart. Tinguem molt clar tots que l'any 2023 Jokic no guanya l'MVP, que hauria sigut el seu tercer MVP consecutiu. Segurament I a la llarga, el quart consecutiu, no el guanya perquè l'NBA interpreta que no li podien donar un tercer MVP consecutiu a un jugador que no havia guanyat l'anell. Això és un altre debat que... Hola, maco. Que s'hauria de tractar realment, jo crec, eh? Sí, jo soc dels que pensa que el relat no ha de tenir cap mena de No, pes. si se'l mereix, MVP, cap a casa. LeBron 2011. 2011. Molt bé. Família, Família. hem arribat fins aquí i hem Important acabat és això. el capítol d'avui. Ens enfadem, no ens enfadem, som família. Us vull agrair la vostra estància, perquè aquesta comunitat, sembla que no, però està creixent cada dia més. Celebrem. Bravo la meva Celebrem. mare, eh? Bravo la meva mare. Això anava a dir. Bravo la meva mare. On donant anava like d'encaixir la als senyora stories. Maria Ángeles Gelado ha donat like a històries del Sí o Big no? Three, ara mateix, en directe. En vivo i en directo. Ah, sí? Sí, la primera i Una única, abraçada. segurament. Una Primera i abraçada, única. senyora Maria Ángeles Gelado. Una abraçada, mama. Calurosa abraçada. Nines. Nines? María Angelines, María Ángeles, Ah. María Angelines, Nines. Bueno. Nines i Miguel. Això, I a la Clàudia, evidentment. a la Clàudia i a anar... Fem repàs de famílies o què? Perquè, clar... Com es diu? Germans barra germanes. Obama, No, cony, No? el teu pare. Miguel. Miguel, ho acaba Miguel, de dir. a Miguel. Manel, Cristina, Anna, Marta... 4 de 4, bé. No sap els meus? Ai! Marc, Cristina... No! Bru... Cristina? Bruce, Sílvia i Marc. tio. Sílvia, perdó. Hòstia puta! Merda, tio. Ha quedat fatal, tio. A més, ens contesten sempre totes les històries. Sempre. A les personals també el Marc, eh? El Marc a les Sí? personals a mi totes. Perdona, Sílvia. Bé. Bueno, errada, això, ortogràfica. família,
Ens retrobem, ja veurem si dijous, encara no ho sabem ben bé, perquè tenim aquesta baixa d'en Martí. Escolta, podeu gravar, Tot i així, agafarem els nostres bàrtols ara mateix i marxarem cap a un examen que tenim amb el Tenim senyor... presentació i examen. No cal. No cal? Vale, d'acord. Dit això, ens retrobem una vegada més, quan sigui, quan els nostres camins es tornin a creuar. Seguiu-nos per xarxes socials, TikTok, Twitter, Instagram, YouTube, Spotify, Més interacció. iVox, Més interacció, va. el que vosaltres vulgueu i sobretot, si voleu, seguiu-nos pel carrer. Thunder up! Let's go, Grizzlies! Dub Nation.